Montserrat Candini va ser proclamada alcaldessa de Calella el 14 de juny del 2011, convertint-se així en la primera dona en ostentar el càrrec. Avui és un dia molt especial per mi. A ser escollida alcaldessa de la teva ciutat és un grandíssim honor. Sovint he manifestat que no hi ha tasca més digna en la vida política que servir a la gent del teu poble, a la teva ciutat. La dirigent de Convergència i Unió repetiria dos cops més a l'alcaldia després de guanyar els comicis del 2015 i del 2019, aquest últim cop, amb les sigles de JunsPerCat i després com a PDeCAT. En la seva última presa de possessió anunciava que no es tornaria a presentar, però la intenció de tancar la seva trajectòria en la política municipal el 2023 es va veure alterada pel diagnòstic del càncer contra el qual ha estat batallant des del 2021. Però aquesta és una malaltia que per superar-la cal temps i tranquil·litat. I en les actuals condicions no seria bo, ni per mi, ni per la ciutat, que jo continués al capdavant de l'Ajuntament. Durant 11 anys, Candini va presidir el govern de Calella, 4 anys en minoria i després en coalició amb el PSC. En la seva última entrevista a Ràdio Calella Televisió, al maig del 22, va fer repàs de la seva obra de govern, afirmant que la inauguració de l'Escola Alfar era del que se'n sentia més orgullosa. A totes les que hem fet estic molt orgullosa, però concretament la del Far, no? Perquè jo crec que el Far és, també hi ha l'Escola Oficial d'Idiomes, però és una miqueta ja l'Escola del Far, el revulsiu, el que fa que la fàbrica Llobet passi de lo que era una nau industrial bastant abandonada, per no dir abandonada del tot, a ser un complex educatiu. El seu llegat polític abraça des d'equipaments municipals com el Far o Can Saleta o l'impuls també del turisme esportiu amb les apostes per l'Ironman o la Volta, amb l'objectiu de posar Calella al mapa, que era una de les seves màximes, però també projectes més polèmics com el Museu del Turisme. Un altre moment clau ens transporta a l'octubre del 2017, quan va dirigir-se a les portes de l'hotel que allotjava els policies que van carregar contra els ciutadans durant el referèndum o aquella mateixa nit a Calella, amb diverses persones ferides. O la gestió de la crisi sanitària i econòmica provocada pel coronavirus, la por davant una situació mai viscuda que paralitzaria Calella i el món sencer al març del 2020. Una cosa així no l'havíem viscut mai. Gràcies per la vostra responsabilitat. Montserrat Candini va compaginar les seves responsabilitats com a alcaldessa amb el càrrec de diputada al Parlament de Catalunya durant la transcendental legislatura del 2015 al 2017. Prèviament, del 2008 al 2015, va ser senadora a la Cambra Alta Espanyola, on va exercir de portaveu adjunta del grup parlamentari català de Convergència, partit dins el qual també va tenir càrrecs orgànics. Al novembre del 2021, i per mitjà d'un comunicat oficial, l'Ajuntament anunciava que l'alcaldessa estaria un temps de baixa per sotmetre's a una intervenció oncològica i rebre tractament. Mai més després tornaria al seu despatx. Els seus últims temps els ha dedicat a cuidar-se, a la seva família, marit, filla i nets, i als seus amics. En l'última entrevista a Ràdio Calella Televisió compartia aquesta reflexió sobre el que és important en la vida. Moltes vegades, si toquem més de peus a terra, ens n'adonaríem que no cal perdre tant el temps amb moltes coses de i tu més o amb les baralles estèrils, sinó que anar molt més, diguem-ne, de cara a donar solucions d'una manera molt més col·lectiva.